sense Estrella Damm seria possible, però una FMA sense aquests col·lectius mai. Vosaltres sou imprescindibles. Som endavant, som internacionalistes. Per això avui el nostre cor també està a Ucraïna, on les milícies antifeixistes combaten cada dia el feixisme i els interessos occidentals. A Síria, on el poble organitzat resisteix la ingerència imperialista. El poble palestí, que continua fent del sofriment una espurna de dignitat enfront de l'estat racista i genocida d'Israel. I a tots els pobles del món que s'aixequen contra la injustícia. Una injustícia que és filla del capitalisme. La solidaritat internacionalista, la nostra millor arma. Som endavant, som comunistes i som feministes. I per això seguirem apostant per enfortir el treball de base i l'autoorganització popular, teixint afinitats amb tots aquests col·lectius. Ens estimem Manresa, però no aquesta Manresa gris i burgesa que ens volen imposar, sinó la Manresa invisible, la Manresa combativa, la Manresa rebel i la Manresa resistent que creix dia rere dia i que surt als carrers per defensar els drets col·lectius i les contestes socials que contínuament tracten d'arrencar-nos. Tenim la raó, estem segures del que fem i continuarem treballant colze a colze amb les organitzacions i plataformes que donen cara a la revolució social. Hem perdut la por i som imparables. Som endavant, som independentistes. I és per això que no deixarem que el procés independentista estigui en mans de les elites, en mans d'aquells que sota la farsa de la transversalitat podrem vendre'ns el procés com quelcom neutre, on tothom hi té cabuda. Mentida, mentida i mentida. Un procés transversal significa un procés liderat per la burgesia, per CiU i ERC, pels intel·lectuals orgànics del sobiranisme i per les associacions d'empresaris. I davant d'això, sabem que no necessitem un camí realista, necessitem un camí real. I el camí real passa per destituir l'actual poder polític i econòmic. No només perquè ens explota, ens roba, ens desnona i ens atonyina com a treballadors, com a dones, com a joves, com a immigrants, sinó perquè és l'únic camí real cap a la independència. Si iniciem el camí de l'autoorganització popular al marge de CiU i contra CiU, la independència és possible. Si fem aquest camí lliure de les fronteres i les restriccions de les lleis espanyoles a Manresa, a València, a Palma i a Perpinyà, els països catalans són possibles. Si desobeïm les lleis, si ens alliberem de les cadenes mentals i reals que ens ha imposat la gent d'ordre, si utilitzem tots els mitjans al nostre abast, la independència dels països catalans és possible. Va ser l'assetjament de l'Estat a la seva estratègia recentralitzadora. Les protestes contra la política de retallades i la mobilització massiva de l'11 de setembre, el que va fer decidir a Convergència i Unió posar-se al capdavant de la pancarta per tal d'esmorteir el xoc entre les elites de Madrid i de Barcelona, d'una banda, i el moviment popular per l'altra. Però ha estat la lluita incansable de 300 anys contra el setge de Barcelona, contra l'exèrcit espanyol, contra el pistolerisme patronal, contra els bombardejos i el feixisme, contra els pactes vergonyosos de la transició i contra l'espoli social de les polítiques neoliberals, el que ens ha mantingut dempeus per arribar on som. Ara ens toca treballar per evitar qualsevol escenari de pacte entre elits, exigir amb totes les conseqüències la celebració del referèndum i l'execució immediata del seu resultat, aconseguir la victòria independentista en aquest referèndum o generar una rebel·lió independentista contra els que hagin escamotejat la voluntat del poble. Si Artur Mas ofereix autodeterminació dins dels marcs legals, nosaltres exigim autodeterminació contra els marcs legals. Mas és l'utopia enganyadora. Nosaltres som el poble, som la realitat. Desobediència, desobediència, desobediència per la independència. Perquè amb la dreta catalana o espanyola ni pactes ni tractes, ni aliances tàctiques. Perquè no ens creiem el discurs que heu descarregat del Madrid en roba. Perquè Madrid en roba, i tant que en roba, però igual que en roba la Caixa, Convergència i Unió, o Leo Messi. Perquè catalana, espanyola, europea, la màfia capitalista ha de clamar igual. Serem el tsunami que enderrocarà els murs dels seus privilegis, els privilegis dels rics de l'Europa de Merkel, de l'Espanya de
perquè són tots ells, sense diferències, són les cares polítiques del capitalisme salvatge, perquè tots ells, sense diferències, han de desaparèixer per construir una nova realitat. Perquè quan parlem de dependència és perquè volem canviar tot, i quan diem tot, volem dir tot! Cremem l'Europa del Merkel! Una terra lliure de convergents. Una terra lliure de capitalistes. Una terra lliure de raoles, sales i partits i que no llumines. Una terra socialista i feminista. Independència, independència, independència. Visca la terra!